Les papallones o lepidòpters constitueixen el grup més admirat i popular de tots els invertebrats, tant per la seva bellesa com per l'extraordinària transformació que té lloc durant el seu cicle biològic. L'origen d'aquests insectes és molt antic i es remunta al període juràssic, ara fa uns 150 milions d'anys. Tanmateix, la seva diversificació no va tenir lloc fins 50 milions d'anys més tard, durant el Cretaci, coincidint amb la diversificació de les angiospermes o plantes amb flors. Les papallones han tingut un èxit evolutiu espectacular, com ho prova el fet que se'n coneixen més de 150.000 espècies. En altres paraules, el nombre d'espècies de papallones és 10 vegades superior al de tots els ocells i els mamífers junts. Aquesta gran diversitat, però, inclou uns caràcters bàsics que permeten diferenciar-les fàcilment. Pel fet de pertànyer a la classe dels insectes, les papallones tenen un cos format per un esquelet extern de quitina que es divideix en tres parts ben diferenciades. El cap, amb un parell d'antenes, els ulls compostos i les peces bucals. El tòrax, amb tres parells de potes i dos parells d'ales. I l'abdomen, que és on es troben els aparells digestiu, respiratori i reproductiu. A banda, però, les papallones tenen alguns caràcters exclusius, com les escates i l'espiritrompa. Les escates són pèls modificats de forma aplanada i diferents coloracions, que es disposen imbrincats sobre les ales, donant lloc a complexos dibuixos i dissenys. L'espiritrompa és un tub de llargada variable resultant de la modificació de les peces vocals, que es plega en forma d'espiral a sota del cap i que serveix per xuclar el nèctar de les flors i altres substàncies líquides de les quals s'alimenten les papallones adultes. Les papallones s'apleguen en dos grups principals. Les anomenades papallones nocturnes o heteròcers, conegudes com arnes i bufaforats, tenen activitat nocturna, antenes en formes diverses però no acabades en massa i coloracions generalment discretes. Les papallones diurnes o rupelòcers volen de dia, tenen les antenes acabades en forma de massa i les ales sovint molt acolorides. Tot i que són les més conegudes, les papallones diurnes són la minoria, ja que només n'hi ha unes 18.000 espècies, unes 200 de les quals viuen a Catalunya. Les papallones tenen un cicle biològic complex que comporta el pas de l'individu per quatre fases diferenciades: l'ou, l'eruga, la crisàlide i l'adult. L'ou conté l'embrió en formació i el protegeix mitjançant un embolcall rígid anomenat còrion. En la major part dels casos, la femella els diposita de forma isolada, fixant-los directament sobre la planta de la qual s'alimentaran les erugues, que s'anomena planta nutrícia. Les plantes, però, tenen mecanismes defensius per evitar ser devorades per les erugues, com ara la presència de substàncies que actuen com a tòxics en absència d'adaptacions metabòliques específiques. L'adquisició al llarg del procés evolutiu d'aquestes adaptacions metabòliques és el que ha permès a cada espècie de papallona especialitzar-se i explotar com a recurs tròfic una espècie o un grup de plantes particular i, en darrer terme, ha estat un dels mecanismes que ha donat lloc a la gran diversitat del grup.